ja ho esteu sentint. Què és això? Què és el repic de campanes? Ah, exacte. Què vol dir això? Això vol dir que aquest any tenim festa major, finalment. Encara... Exacte. Llavors, però què passa? Com podem veure les nostres cares, no és una festa major normal i corrent, ni ho serà. Per tant, us venim a recordar una sèrie de coses que haurem de complir durant els actes de festa major. Però abans de res, està sonant les campanes ara mateix. Jo faria la nostra especial repic de campana. Exacte, sisplau, la nostra campana particular. Per nosaltres ja ha començat la festa major, ja ara sí, oficialment. A lo campestre, sí, però ha començat. A la nostra manera. Per tant, a veure, ara que ja ho tenim tot, anem a recordar els punts, que per cert, haig de donar un pack. El pack, important. Hi ha un pack que és meu, perquè clar, no en sabem les normes de memòria. A veure, aquesta festa major tindrem cultura segura, això per suposat. Per tant, punt número 1, a tots els actes que aneu, heu d'anar amb la mascareta, sobretot ben posada, com a tu, que se't veu el nas, i això no pot ser. Llavors, abans d'entrar a qualsevol acte, us haureu d'higienitzar les mans amb el gel hidroalcohòlic que us facilitaran els voluntaris. També una cosa molt important durant aquesta festa major és que un cop estigueu a la vostra localitat que us hauran assignat els diferents voluntaris dels actes, no us podeu moure d'aquesta localitat. O sigui, us heu de quedar en aquest puesto. Efectivament. Llavors, tots els actes obriran les seves portes 30 minuts abans de començar. Per tant, tothom, com es diria, ruegar, em surt en castellà. Us preguem. Us preguem que sigueu, sobretot, puntuals, perquè un cop l'acte comenci, no es podrà entrar i ens quedarem sense. Llavors, aquests són els trabucaires, que també ens estan ajudant a fer la festa major, com escolteu al darrere. Estem començant la festa major a lo grande, amb trabucaires també amb la galejada d'inici. És el que estem veient allà al fons. Pel moment veiem la policia. Val, llavors això, sobretot, aquí tenim un got. Aquest any els gots no es lloguen. Els haureu de portar de casa, d'acord? Per tant, jo ja li he facilitat el seu i ell ja podrà fer la copa, si vol. I res. També una cosa que és molt important és que intentem no pagar amb diners metàl·lic, que prioritzem anar amb targeta de crèdit. Important. Exacte. Llavors, últim punt a recordar. Això és el garito. En el cas del polvorí, tots els actes, menys la gincama i la manifestació, seran a l'espai de Can Mills. I un cop entreu en el recinte, no podreu tornar a sortir. I res més. Nosaltres ho deixem aquí. Nosaltres fins aquí ho deixem. I ara ja... A disfrutar del pregó, de la galejada d'inici i de la festa major. Bona festa major a tots. Vas trobar de bastonera.
quina suor. No suporto el susto. Vale, pues us hauríeu d'apropar el Molina perquè deu en qualsevol moment, quan comenci, ja començarà. Ah, però tu ens has vist nosaltres que estiguem amb ell, no? O sí? Home, no sé, la connexió de la càmera... Ah, però jo no he fet el més, no? Una cosa, sí que he fet... Vale, mira els segons i busca on estan els segonters. No. No, no, xato. On està el Molina? Estan en el bar. Allà. Sí. Què s'està? Em cau a la mina una altra persona. No han acabat. Ah, joder! Doncs bona tarda, estem aquí, Festa Major 2020, una festa major diferent, però ens ho passarem igual de bé, no, Ariadna? No? Ens ho passarem super, i de fet, comencem, de moment una miqueta com sempre, no? Amb el seguici. Doncs sí, ara galejada d'inici, que teníem aquí els trabucaires que han anat fent... Aquests són els trabucs per tot Cardedeu. Tenim nosaltres aquí les orelles tapades, ens fa una miqueta de por. De fet, estem una miqueta en tensió de si peten o no, perquè a la Núria i a mi, gràcia, gràcia, no ens fa. Llavors, de fet, des de casa, si heu sentit com uns petardos, i d'això no us espanteu, no truqueu a la policia. Era tot normal. Exacte. De fet, la policia ho ha recolzat des del minut 1. Llavors, aquí tenim a la plaça Núria. Jo de moment veig el Berro, que per tant va amb la nostra colla de Diables de Cardedeu, a veure què ens oferiran durant aquest seguici, perquè pel que tinc entès, cremar... Tenim el Berro, que té els garrins, van de verd, són els petitons. Suposem que alguna coseta faran, també pels entremesos, després a veure si podem parlar amb ells, que ens expliquin per què corre fons el programa. Exacte. Per tant, a veure què ens porten. També hi ha les bastoneres. Que no paren tard la bastonera i algú està passant. Potser cridem en un moment donat perquè ens estem acostant molt amb els trabucaires i farem un crit, que ho sapiguem, almenys jo, Núria, no sé tu. De fet, tenim el càmera al costat, nosaltres no us penseu que estem allà, ni molt menys. Tenim un càmera hooligan. Exacte, però nosaltres no. Ah, hem de cridar més, perfecte, és que jo tinc les orelles tapades. Llavors no puc cridar. Ai! Perdó, espectadors, us hem avisat de que estem una miqueta en tensió. Llavors, si voleu... Ara, no sé si s'ha escoltat, però... Els trabucaires també s'han adaptat a aquesta nova normalitat. La seva mascareta és el mocador groc, que normalment portaven al coll i ara el porten de mascareta. Exacte, i veiem allà un geganter amb una miqueta d'esperit trabucaire, perquè porta el mateix mocador. Que això el dia dels entremesos ja veureu per què és. De fet, forma part de les dues colles. És un Covid pólvora, no? Diria jo. Llavors, qui més veiem, Núria? Hem parlat dels diables. Llavors, les bastoneres, que no tindran tard de bastonera, no sabem on les veurem, a part dels entremesos. Però ara ens explicaran què faran. Llavors... Com hem dit? Llavors, Núria, també tenim els geganters. Jo des d'aquí veig el gegant Montseny, que no pot faltar en cap festa major, sigui confinada o no. Estan veient els trabucaires, que estan a punt de petar, per això nosaltres estem així una mica així, tranquil·la, Ariadna. L'Ariadna s'aparta, però no passa res.
Ens faran una salva per nosaltres. Que l'escoltarem, l'escoltarem. No sé si ho podíem Deixem dir. Que l'escolteu. Però, vine. Bueno, aquí, us la dedico. Des de casa, si no ho heu sentit, han dit visca la Festa Major, visca la nostra televisió. És que aquest any hem fet 40 anys, acabeu de veure el pregó i ara tot just el seguici. Exacte. Ens han dedicat la salva, l'Ariana. Li explico perquè estava a l'altra punta. Sí, em fan por els parados. De pensar les orelles, però no passa res. Ara sí que ja comença aquesta festa. Ara ja sense tensió, ara ja sense tensió. Que macos els trabucaires dedicant-nos a això, Núria, per favor. Crec que no seran els únics en tota la festa, ja anirem veient què passa. Ah, sí? Sí, que tindrem més sorpreses per nosaltres, tu. Serà sí, com el no dia sé de si Reis. M'ho estic inventant. Mira, aquí tenim a la geganta i el gegant Montseny. Sí, que com hem dit abans, no pot faltar en cap festa major. Possiblement l'entitat gegantera és la menys afectada pel Covid aquest any? Possiblement, però no ho sé, perquè crec que tampoc fan la seva gincama que acostumaven a fer. Llavors, bueno, no ho sé. Ara el que veiem és que s'estan vestint el diable, la diablesa i el diable. Exacte. Amb els seus tradicionals trajes, que nosaltres ens estàvem queixant abans de la calor, però jo crec que això sí que deu fer calor. També, com podeu veure, a part del diable i la diablesa, qui s'està vestint són els nostres bastoners, que estaven allà en un costadet. Bueno, com veieu, encara no s'ha acabat això de les salves. Sí. D'inici. Llavors, un moment que tornarem a escoltar un superpetard. Estan col·locats una a cada punta. Jo aguanto, l'Ariadna marxa. I ara faran aquesta salva també d'inici. Venen des de la plaça Sant Joan, plaça d'Ajuntament, fins aquí la plaça Joan Alsina, on aquest any, per primera vegada, començarà el seguici des d'aquí. Ara sí, estan a punt. Veurem aquesta salva d'inici, esperem que no n'hi hagi més, perquè l'Ariadna està por ahí, però qui sap. Pels de casa, mentre esperem a que comenci, us recordo que podreu veure els entremesos del 15 dissabte a les 12 en directe, des de la tele i des de rtbc.cat. Com sempre, estarem gravant tota la Festa Major.
Doncs ja veieu, salves esporàdiques que ens estan regalant aquí els trabucaires. Thank you.
ara... Doncs ara sí, tornem a ser aquí. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. I ara estem amb zero tensió, almenys jo ja, Núria? Jo he de dir que els diables estan molt tapats, això vol dir potser alguna cosa. Veiem ara els gegants que s'acosten a aquest berro. I ja sonen les gralles, per fer-los ballar. Exacte, sí. Aquí tenim el gegant Montseny. Per qui no el conegui, la seva història la coneixerem al dissabte 15 als entremesos. Hola, bona tarda. Els entremesos no són menjar, només. Exacte. Entremesos del 15, perquè la patrona de Cardedeu, l'església de Cardedeu, és Santa Maria. Efectivament. I qui ho farà en directe, això? Ràdio Televisió de Cardedeu. Evidentment. Allà amb vosaltres, sempre. I oferint-vos una festa major de qualitat. Exacte. Estan marxant, Molina, així que gira't i... Seguim-los. Com dèiem abans, en el directe d'Instagram, la gent està respectant molt bé les mesures de seguretat. Tothom porta mascareta, així que en el cas que decidiu-vos apropar-vos, porteu mascareta, sobretot. Algú ficava dins del berro, com veieu, fa molta calor, que va sense la... bata o... Algun dia hem d'averiguar com es diu això. Gris. Exacte, exacte, perquè sempre és com una indumentària molt específica del berro. Bata. Exacte, i una bata segur que no es diu. De fet, això podem pillar algú per banda. Deu pesar moltíssim, també estaria bé saber quants quilos. I això, si no ho sabeu de què va, podeu buscar a YouTube Festa del Foc, Llegenda del Berro, i així podeu conèixer una mica la història. Que, de fet, hi ha un conte sobre la història pels més petits, molt recomanable. Exacte, també el podeu trobar. Llavors, darrere dels diables hi ha els tabalers, també, I davant, els bastoners. És que estem aquí a tope. Qui diria que és nova normalitat? Exacte, si mireu, tots s'han fet unes mascaretes personalitzades, els bastoners porten les quirúrgiques, però està bé igual, vull dir que... Però jo crec que porten les quirúrgiques perquè els hi va conjunt amb la roba. Sí, queda millor. La veritat sigui dita, els diables sí, veiem que han fet la seva pròpia mascareta, molt xula, la veritat. Per anar dintre el berro deuen anar xupits o de peu? Jo diria, Núria, que van de peu, no? No ho sé, estem aquí ara un moment directe d'Instagram també pels que estem anant per la tele. Estem aquí tots junts. Veure. Estem debatint si el berro, quan porta el berro, va de peu o estirat. Jo dic que depèn el moment. No sé vosaltres, però jo crec que depèn del moviment del ball, no? Tenim els garrinets més petits. És que no sé, però anar així com tombat ha de ser complicat. Sí. Els garrins, que són tres sempre. A més, el que tinc... Han crescut una miqueta. El que crec és que... Mira, Núria, teníem un dubte que s'ha dissipat, que és que el berro petarà, té pinta, Potser és foc fred, segurament. De fet, estem veient a càmera aquí algo de foc. Exacte, jo espero que sigui com el fum aquell. Exacte, petarà o no? No ho sabreu. De fet, no ho podem anar a preguntar, si això peta. Exacte. A veure, li preguntem... A veure, venim per aquí només a preguntar si petarà o no. No. Això no peta, Mira. Això és una patum. Patum sense gran tro. Sense tro. Perfecte. Aquesta no peta. Mira, estupendo. Des de casa ja ho sabeu, farà fum, entenem, però no petarà. Nosaltres, bàsicament, tranquil·les. De les que ens agraden a nosaltres. Veiem que col·loquen quatre. Suposo que això o aniran canviant o l'incendran ara. O ho aniran canviant durant tot el recorregut o ho faran quan arriben a la plaça. I també veiem, Núria, els garrinets que es van ja preparant en el seu berro petit. Llavors, aquest any són tres, normalment diria que en són una miqueta més i acompanyaran el berro com els seus fillets. Llavors, també tenim els bastoners que esteu veient ara. O les bastoneres, que ens han ofert el seu ball d'inici de la galejada. I estem aquí, que encendran el berro, però com hem dit abans, és foc fred. Per tant, és del camí no em fa por. Llavors, la Núria m'ha deixat una miqueta sola, però estic aquí amb una companya a la tele, que és la Susana Cabiscol. Hola, Susana. Hola, Ariadna. Què tal? Com veus la galejada? Doncs bé, bastant bé. Sí, hi ha molt ambient aquí, s'ha de dir. Sí, però em falta més, de venir més gent aquí. Bueno, a poc a poc. S'ha animat la gent a que ho mirés des dels balcons. Exacte.
per intentar respectar les mesures. Sí, exacte, evidentment. I bé, ara veiem que el Berro ja ha cobrat vida, eh? Només falta que li encenguin el foc per acabar de cremar com tocaria. Veiem el Berro. El Berro que ja comença a fer, com veieu, els seus moviments per espantar la gent del seu voltant. És que, clar, recordem que el Berro és una figura que ve del diable. I vinga, seguim. Núria, ha sortit el sol, eh? Doncs sí, semblava que plouria, però el Meteocat ja deia que seria només una horeta. Per sort, ha respectat l'inici de la Festa Major, bastant important, eh? Ens pregunten en el directe d'Instagram que quin és el recorregut. Ara justament l'estem buscant i us el direm quan ho tinguem ben clar. Veiem primer els gegants, després van els bastoners i ara, com podem veure, bé, és el torn dels diables. Tenim el recorregut de la Galejada. Comença aquí, des d'on estem sortint, la plaça Joan Alsina. Creuarem tota l'avinguda de Verge de la Mare de Déu del Pilar. Després anirem per l'avinguda Rei en Jaume. Arribarem fins a la carretera de Dosrius, fins a arribar a la plaça de la Llibertat. Aquest any és diferent de la resta. Llavors, aquesta informació la teniu a la pàgina de festamajorcardedeu.cat per si teniu algun dubte. A part d'aclarir-vos això, us aclariran més preguntes que tingueu. A vegades se'ns oblida també parlar dels qui acompanyen els garrins, el Berro, els diables, però també altres colles, que són els músics, no? Exacte, en aquest cas, les tabaleres. Veiem que són els petits, els joves. Exacte. Hi haurà algú que s'estrena? Haurem de preguntar-ho després, eh? Després coneixerem, bueno, també veiem alguna mare, deu fer com l'acompanyament, no? Exacte. Els petitets. I també veiem just darrere dels tabalers que van el famós diable i la diablesa, que abans hem vist com s'estaven preparant tot just a la plaça de Joan Alsina. Exacte. S'ha de dir que els bastoners van avançant. Però nosaltres veiem el Berro, figura principal, també és la figura que més li agrada a la nostra càmera, per això la veurem bastanta estona, però ara estem esperant perquè just estan encenent aquesta Patum 63 sense tro. Ens han promès que això no petaria, que només fa una mica de fet, fumet. Exacte, fa una miqueta de fum, però l'important és que no peta. Exacte. Ara ho podeu estar veient. La típica imatge de cada any, eh? Per sort. Hi ha coses que sembla que el Covid no ens pot arrencar. Exacte, hi ha coses que el Covid no ens traurà, com és aquest seguici, l'encesa d'aquest Berro i altres coses que ja anirem veient durant tot el seguici. També estan encenent els garrinets. Que tenen les seves patumetes particulars. Exacte. Més monos. Que no peten tampoc. Veiem aquí les voltes del Berro. Com diem, podeu buscar el directe per saber la llegenda
que ells l'expliquen molt millor. Exacte, que nosaltres. Sabreu la història, però és una de les figures principals dels Diables de Cardedeu. Llavors, el Berro i els Garrins. Tinc un dubte, Núria. Els Garrinets són els fills del Berro? Representa que sí, en té tres, però també representa les altres figures més petites que no arriben a ser com el Berro, perquè el Berro és, entre cometes, estrany que sigui tan gran i només n'hi ha un. Exacte. És únic en su especie. Exacto. El que tinc el dubte és que veig també que el Diable i la Diablessa porten la forca carregada. Entenc que en algun punt del seguici, igual que ara veiem el Berro com balla, el Diable i la Diablessa també ens faran alguna mostra. Sí, perquè clar, enguany no hi ha la carretillada o el correfoc. Per tant, aquest moment i el dels entremesos és cabdal. Aprofitaran per lluir-se, per ensenyar el que assagen durant l'any. Després també preguntarem, i si no ho preguntem avui, el dia dels entremesos, sabrem com han preparat aquesta festa major i com s'han adaptat, perquè com tot s'han hagut d'adaptar. És difícil, clar, home, és molt complicat. També veiem els petits que no porten res, que porten bombetes per fer com el sorollet, no?, de foc. Sí, com el soroll dels petardos. De fet, jo voldria ser petit, ara mateix. I que em tiressin només les bombetes, eh? Dèiem, no hi ha correfoc, però sí que veiem que porten carretilles els Diables. Sí. Ens faran aquí una petita mostra, no petarà, també, esperem. Té pinta d'una petita mostra dels que seria el correfoc infantil, no, Núria? Exacte, que veurem avui el dia dels entremesos, que el fan també a la tarda. De la plaça on estem sortint a les 5 de la tarda, si teniu entrades, si no en teniu, no podreu veure, ho podreu venir a veure en directe. Ja sabeu. Ai, no sé què de... Ara sí, han encès la primera forca. Nosaltres des de lluny ho veurem. Exacte, evidentment. Però us avisem d'això. La colla més jove, una representació de la jove colla, no?, dels Exacte. Diables. Estan fent el seu ball amb les seves forques. Donant-ho tot. Què diu el David? I com no podria faltar... Anem a veure què hi ha davant d'aquest foc perquè el seguici segueix. Estem veient aquí els tabalers, que porten un carrito. No sé si el Molina ens l'ensenyarà o no, però crec que és on deuen portar l'aigua fresca, perquè anar així vestit deu cansar moltíssim. I clar, i amb la calor que fa avui directament... Si us fixeu, també les colles estan mantenint la distància entre el seguici. Mira, no ho podem veure, però allà al final el Diable i la Diablessa estan fent el seu ball. Sí, com deia, dic, entre cada colla hi ha una distància bastant important per no barrejar... Exacte, per respectar les distàncies de seguretat d'enguany. Mireu, un dels Garrinets. Thank you.
estem veient els bastoners i està amb nosaltres la Txela, que en coneix molt d'aquesta entitat. Creus que els hi ha sigut complicat assajar aquest any? Sí, de fet ha estat molt, un repte molt important. En el meu cas, per exemple, jo he decidit no ballar i la colla ho ha respectat. Aleshores s'han pres totes les mesures de seguretat. Ha sigut un disgust molt gran no poder treballar amb les colles infantils perquè ja teníem molta mainada, moltes ganes, però va ser una decisió de seguretat. Aleshores, va ser una decisió dura però necessària, no? Evidentment, aleshores els balladors que hi ha avui és una composició mixta entre la colla que n'hi diem dels grans, que és la colla de tota la vida, i la colla dels joves, per poder ballar i fer, almenys tenir una presència a Festa Major. Exacte, almenys que no quedi, no? I tant, no. S'han fet uns assajos molt ben preparats, tothom té el seu material, tothom s'ha emportat els bastons a casa, el vestuari. Nosaltres com a colla sempre hem sigut molt de compartir tot, i és a dir... I fa pena. Fa pena i fa il·lusió, no?, de veure doncs, que malgrat tot... S'hagi pogut tirar endavant. Clar que sí, som aquí ballant, disfrutant, perquè per la colla bastonera participar a la Festa Major és... És necessari. És el hit de l'any, no? Exacte. I sí, molt contents i bé, ja veieu que... Molt bé, no? Sí, home, ho tenen superben muntat, Núria, que sí? Sí, superben muntat, Txela. I ara, mira, ara estan a punt de començar el seu ball, anem-ho a mirar. Aquesta és la marxa del soldat. Ah, mira. Aquest és un dels nous que veu estrenar, no? No, aquesta és una marxa que es fa normalment per avançar. Això l'Albert Mañosa és el que en sap més. No sé si és de Montblanc o de... Bé, és un ball tradicional de zones que ballen bastons des de fa molts anys. Sí, de fet, també tenia una de les nostres col·laboradores de la tele, l'Ània, ballant i donant-ho tot, la filla de la Txela. Sí. De fet, a la tele han passat bastanta gent que han sigut bastoners. Sí. Parlem de la... Ara no em sortirà cap nom. A mi és que em ve al cap l'Anna Fernández. L'Anna Fernández, sí. La Norma Lebrero. La Laia Esteveran. Llavors... La Marta Masdeu, també. Sí. O sigui que... És una entitat com la tele, allà va tothom. Sí, és una entitat oberta. Defensem la cultura popular i intentem ser bastant fidels amb tots els balls, respectant les característiques principals dels balls de cada zona, i llavors també n'hem desenvolupat de propis. I sí, una colla molt oberta amb l'esperit que tothom pugui participar-hi. No és tan difícil com sembla, ballar bastons. Jo vaig començar als 40 i pico. Molt bé, Txela, Que era com un repte, i és un repte... L'aventurera, Sí. I no hi ha tantes picades de dits com es pot pensar, Home, el que es veu així a bote pronto és que la que et descuides o els dits o el cap... No, normalment no tenim una persona que dirigeixi, però clar, quan estem en cercavila i balls que porten molt de moviment i molt de girs entre els balladors, va bé que algú indiqui una mica la direcció, no? Sobretot quan s'avança. Si és un ball que estàs quiet, no cal. Però clar, si vas avançant, entre que tu rodes amb la parella i estàs fent unes translacions, doncs t'ajuda que te guiïn una miqueta. Normalment l'Albert, que és el cap de colla i de balls, és el que fa més aquesta funció ara amb una cercavila. Perfecte, doncs deixem a la Txela que marxi, que ella té una altra funció avui, ja per xarxes ho descobrireu, aquí una petita pista. I nosaltres seguim amb els Diables, que ens encanta. Iuhu!
recuperem els gegants que només els hem vist mentre sortien de la plaça Joan Alsina. Exacte, gegant Montseny i la geganta i el gegant de Cardedeu. Exacte, han escollit com els tres més representatius, no? Crec que són els que surten ja sempre a la galejada, pot ser? Exacte, potser el que falta és que els més petits portin els capgrossos, sí. Que això no estic segura si durant el seguici ho porten o no. Clar, és que estem una miqueta perdudes en el sentit de que les festes majors normals, aquestes entitats que estan sortint avui a la galejada, no sortien una vegada ni dos ni tres, o sigui, cada dia gairebé tenien cosetes. El seu propi acte, clar, llavors... És com que tot resumir-ho en una cosa ja no sabem què hi havia, què no, què, saps? És per molt això. Complicat, però bueno, aquí estem almenys, alguna cosa de festa major tindrem. Ostres, quin susto, ens acaben de fer molt bé. Ara veiem aquí que tenim els trabucaires. Que els nostres amics. Són els que tenen la meva cantant, els que van primers en aquest seguici. Efectivament, llavors a veure si podem pillar algun gegant de per aquí. Estem aquí amb l'Urgell. Hola, Urgell. Com ha sigut assajar? Heu assajat amb els gegants durant la tarda? Assajar? No, no, no. Sí, sortiu per primera vegada després de molts mesos? O ja heu sí, fet alguna altra sortida? No, s'han anul·lat totes les sortides de l'any. Sí, no tenim res i, bueno, a Festa de Jove Cardedeu sí, farem seguici i entre mesos del 15. Matí i tarda, els entremesos d'aquest any. Sí, a donar-ho tot, perquè és com l'única ocasió de l'estiu, no?, com aquell que diu. De l'estiu i de l'any, gairebé. Exacte, exacte. No sabem com anirà a final d'any, però de moment no hi ha res. Llavors, en els entremesos del 15 hi haurà capgrossos, que ara aquí no els veiem presents? No, capgrossos era molt complicat, perquè cada canvi de figura estan de gegants com de capgrossos. Hem de desinfectar-ho. I capgrossos amb els nens és molt complicat i aquest any només sortiran gegants i ja està, no, gegantons tampoc surten. Val, per últim, per refrescar la memòria de la gent de Cardedeu, diem els noms dels gegants que estem veient ara mateix. Aquí davant tenim el gegant Montseny, té quatre cares representant les estacions de l'any i sis braços representant elements de la cultura popular i de Cardedeu. Després el que va segons és el gegant, representa Ramon Berenguer IV i la geganta, la seva muller, Peronella d'Aragó. I llavors, quins falten aquí per veure? Falten els capgrossos, actualment els que més surten i que tenim restaurats de fa uns anys són quatre, la senyora, no té cap altre nom. Sí, després hi ha un vell, no, per allà, és aquesta mateixa, és la senyora, no? No, aquest seria el pagès, suposo. El pagès, després tenim el pastisser Borregaire i l'Arlequí. I tenim un gegant aquí darrere. Sí que ens està saludant, eh? I a part d'aquests tres, després tenim els dos gegantons, que són el príncep i la Marieta. Exacte. Bueno, tenim una petita representació, però l'important és que ho tenim i vosaltres us podeu lluir, encara que sigui una miqueta, que ens porti com a la nova normalitat, no?, com aquell que diu. I ara vaig a buscar la Núria perquè l'he com perdut. Moltes gràcies, Urgell, per il·lustrar-nos amb aquesta informació. Llavors, vaig a adequar-me amb la Núria, a veure si la trobem. Gràcies.
Doncs amb aquests bastoners... Ara sí, crec que ja ens escolteu. Teníem el micròfon apagat. Ara sí, Ariadna, dèiem que ja hem arribat al... Com es diu? Sempre m'oblido. Avinguda... A l'Avinguda Rei en Jaume. Només queden dues parades per acabar el seguici, que és la carretera Dos Rius i la plaça Llibertat. Però nosaltres, des d'aquí, ens acomiadem. Bye, bye. I fins dissabte a les 12, entremesos del 15, des de la plaça Sant Joan. Exacte, llavors, si voleu seguir el seguici, podeu sortir a plaça amb mascareta i amb les mans netes. I si no, des dels balcons, ja podrem recuperar imatges. Exacte. En un altre moment. Així que això és tot, bona festa major, que us ho passeu superbé. Adeu!